gràcies per haver vingut. I bé, doncs l'Ajuntament de Puig aquest any va decidir doncs, engegar tot un projecte sobre la República i realment avui doncs, fem el segon acte de presentació. Aquest projecte, doncs, bàsicament, el que ens ve a buscar doncs, és què va passar durant el temps de la República aquí a Puig. Farem tot un seguit d'actes, com ara, per exemple, aquesta xerrada doncs, que no és la República, sinó és els anys 20 que preparen la República, i també d'altres accions, com és, per exemple, un dia una ruta per Puig explicant actes significatius doncs, que van passar durant la República, i sobretot d'altres xerrades, i també una cosa que ens fa molta il·lusió, que és un llibre. Un llibre que no sigui un tractat de la República, sinó que sigui divulgatiu, que sigui per tots els públics. Per això demanem que tothom que pugui vagi a les golfes de casa i revisi els àlbums doncs, dels pares i dels avis. Per què? Perquè hi ha fotografies segurament que ens poden interessar molt pel llibre. Per exemple, una comunió, un casament. Penseu, una cosa que no tenim cap imatge és, per exemple, el retaule que hi havia a l'església de Sant Martí. No hi ha cap lloc que hi hagi una referència d'aquest retaule. Llavors és que potser doncs el casament dels avis es va fer allà i la foto hi ha aquest retaule que no tenim cap constància. Llavors això és molt fàcil, heu d'anar a la biblioteca, deixeu les fotografies, papers, documents, factures, i allà us signen un paper conforme que vol dir que l'Ajuntament es quedarà al dret de publicar-ho en qualsevol mitjà cultural, i llavors ho escanegen i llavors us ho donen. Vull dir que no es fa mal bé ni res. Però és una iniciativa que valdria la pena doncs, que amb amics i coneguts ho demanéssiu. Per què la República? Doncs perquè en aquest estat espanyol, que encara som, resulta que sempre vam estar governats per militars i reis, i poca cosa més. I llavors, doncs la República, encara que un període curt, va posar les bases de la democràcia, coses tan senzilles que avui ens semblen òbvies, doncs no ho eren a l'any 31. Com ara, per exemple, una cosa que és sobretot en l'àmbit escolar, que l'escola sigui laica i que sigui mixta, i que els professors sàpiguen ensenyar això, aquests valors. O, per exemple, tot el que va ser el reconeixement o l'equiparació de l'home amb la dona en qüestió de drets. Qualsevol dona pot fer el mateix que un home, pot estudiar, pot tenir un compte al banc, o, per exemple, pot votar. Fins llavors no era així. O sigui, que per què ho fem? Home, perquè va ser el moment de que vam assentar aquestes bases. I llavors hem de conèixer això, però què va passar aquí a Puig? Era una època molt interessant, les colònies plenes de gent, d'activitat cultural, esportiva. Llavors, per això l'Ajuntament creu que és un període molt interessant. I bé, el que, per acabar, doncs us voldria dir doncs, que, bé, Rosa, no et penso presentar gaire. Vull dir, si he d'explicar els títols i tots els llibres que has fet malament, vull dir, no sabrem, vull dir. Llavors, quan vam presentar això, aquest projecte és transversal. Què vol dir? Que molta gent diversa hi participa. D'una manera molt professional, doncs, la Rosa Serra com a historiadora, però molta altra gent, doncs, per coneixement, per acostament a la República, per senzillament interès, i estan treballant també molt. Per exemple, un exemple és el Josep Arteo, també aquí. Llavors, Rosa, senzillament la Rosa, s'ho ha agafat amb molta il·lusió quan li hem presentat aquest projecte, i des de l'Ajuntament el que volem donar és les gràcies, perquè d'una forma desinteressada, doncs ella va dir que sí, i que volia doncs, liderar doncs, aquest projecte, per això és aquí, vull explicar això. És una persona que té dos valors que realment són quasi més importants que tu el que has escrit, perquè també en són fruit. Què és? Que no té mai un nom per ningú,
bueno, si venen els mocs, potser sí, però no ho sé. Però, i sobretot la transversalitat, és a dir, el treball col·lectiu, el que tot és possible. Llavors, esperona a qualsevol persona. Ja ho veieu, segurament l'heu sentit, quan explica, realment és que no perds fil perquè et convida a conèixer, a agradar i a treballar. Llavors, moltíssimes gràcies, Rosa, per tot aquest lideratge que fas amb aquest tema de la República, que durant aquest any doncs, anirem fent. El llibre esperem tenir-lo doncs, per Sant Martí. I bé, gràcies per haver vingut a tots i quan vulguis. Gràcies. De la República Catalana, que és Dimó, va durar només 48 hores, però aquestes coses no s'obliden, si no és perquè ho hem tornat a intentar i segur que ho tornarem a fer quan sigui el moment oportú. Avui és doncs un dia per parlar de la República, però com que encara no tenim el llibre a punt, encara ens falta moltes hores d'investigar l'arxiu, de preguntar, de mirar fotografies, de recopilar documents, i vam proposar amb el Jesús de parlar d'abans de la República perquè van ser uns anys també interessants que justament van preparar l'esclat de la República, que aquí correix doncs, la transformació que va significar aquest període té uns antecedents molt interessants. I per això la proposta d'avui és parlar dels anys d'abans que van preparar aquesta República. Veureu unes quantes fotografies que són un exemple d'aquestes que ajuden, algunes són genèriques d'altres llocs i de Barcelona especialment, però n'hi ha unes quantes que són ja d'aquí Porreig que ajuden a entendre aquest període tan interessant. Va ser els 10 anys anteriors a la República, els anys 20, que han sigut qualificats com feliços en general a tota Europa, perquè són anys en què la gent celebra el final de la Primera Guerra Mundial, que va ser un període duríssim pels europeus, pels espanyols que no s'hi va participar en aquest conflicte. Van ser també uns anys durs perquè van ser uns anys de crisi, de bastanta violència, que es va allargar també durant els anys 20, i en un context de final de la guerra i de celebrar que finalment aquest conflicte que havia ocasionat tants morts a tota Europa i a tot el món perquè va ser un conflicte internacional, doncs la gent tenia ganes de viure i de celebrar que podia haver-hi un temps millor. Els anglesos, que llavors lideraven el món de la comunicació, el van batejar aquest període així, no? Els feliços anys 20. Són els anys del couple, de la música, de la ràdio, del cinema, de les festes de carrer, dels electrodomèstics, dels canvis estructurals i de la modernitat. Una modernitat que envaeix la vida quotidiana, primer de les famílies més riques, i que mica a mica, com una pluja fina, va arribant a tot arreu. Propiciat doncs, per uns canvis notables a nivell econòmic, no? Per un canvi en el model de treballar, en el sistema de treball, en la incorporació de noves màquines i en l'ús general i en les aplicacions de l'electricitat. Això que podem fer avui, no? A les fosques, que és veure cinema, escoltar la ràdio, veure pel·lícules, passejar-nos pels carrers, doncs comença a implementar-se en aquesta època. Imagineu-vos Porreig a les fosques, que no hi hagués un sol llum al carrer, ni a les cases, no? A la llum de carbur, a l'Estelma, imagineu-vos tots els pobles a les fosques, imagineu-vos Barcelona a les fosques o Nova York, no? Era un món molt diferent. Quan la llum comença a fer la seva aparició, es viu també com una festa, no? És caríssima, és un luxe, però la llum fa obrir les mentalitats, fa que la gent pugui estar més estona parlant a casa, convivint,
fa possible l'espectacle de la nit, fa possible doncs, la ràdio, el cinema. No? Per tant, el canvi va ser molt important. Hi ha canvis que avui dia vivim d'una manera molt quotidiana, que ens sembla molt normals, però que en aquests anys ho van trasbalsar tot. Per exemple, a veure si passa bé això, per exemple, el tema de l'automòbil. Avui dia tots fem anar cotxes, no sabem ficar-los, els canviem, no? Sabem quin triar, però en aquesta època es va començar a generalitzar també l'ús de l'automòbil. L'automòbil va permetre que la gent, primer la gent més benestant, pogués anar d'un lloc a l'altre per unes carreteres encolcinades, perquè no hi havia encara paviments ni quitrà, però que aquest automòbil va permetre també el transport públic, els camions i els autobusos van generalitzar i la gent va poder agafar l'autobús per anar a la ciutat veïna, per anar a treballar, per fer quantitat de coses que abans no es feien. Per posar una data, a Catalunya l'any 20 hi havia 3.500 cotxes matriculats i a Espanya 12.000. Aquí a Porreig n'en compten 7-8, que són els dels fabricants i algun d'algun primer transportista que ja es compra un cotxe de tercera mà que repara i que li serveix per fer transport. Per exemple, el Llobet, que comença a estar documentat en aquests anys 20. No era tan excepcional això del cotxe, perquè Porreig, que era un poble relativament petit, tenia més de 6.500 habitants, ara fa temps que no els veiem, comptant totes les colònies, això és molta gent. Hi havia molta activitat, molt moviment de transportistes. I aquest sistema del cotxe es va començar a fer popular. No perquè la gent tingués cotxe, sinó perquè la gent podia fer servir un cotxe. Van aparèixer els taxistes i aquests cotxes van conviure amb els carros i amb les mules, no? Des d'un temps en què encara no han entrat en conflicte. Això respon a una influència molt gran de les grans ciutats. I en el nostre cas, la ciutat de referència és sempre Barcelona. Barcelona fa coses excepcionals, sempre. Ens poden agradar més o menys, però és una ciutat molt dinàmica al llarg de tota la seva història. I fa coses sorprenents que acaben sent doncs, que s'escapa pel territori. És una ciutat moderna, oberta al món. Us he posat aquí la data de 1929, que és la data en què celebra a Barcelona l'exposició universal i que decideix l'Ajuntament pintar els taxis amb groc i negre. Són els taxis més famosos del món. Ningú pot confondre quins són els taxis de Barcelona. De blancs n'hi ha a Madrid i a tot arreu. De beixos, de tots colors, però aquest model el fa únic i excepcional. Són petits detalls que ens parlen d'aquests temps de canvis i de modernitats que també aniran arribant aquí a Porreig. Hi ha notícies dels primers automòbils. Els, us ho deia ara, no? Els fabricants en tenen, ells pugen un cotxe, no? Van amb cotxes impressionants, però a Porreig es comencen a veure i a circular alguns. Per exemple, aquesta fotografia que teniu a baix és el cotxe del metge Llebries. En tenia el pare Llebries i el fuster Llebries, perquè era metge de Viladomiu i de Cal Marçal, i per tant el cotxe el necessitava per moure's amb facilitat. El de la plaça no sabem de qui era, és una fotografia del Josep Artero, és un familiar seu sentat a dintre d'un cotxe, fixeu-vos que és més gran, més espectacular. Aquesta fotografia primera que us assenyalava és dels anys 15, 16, 17, en canvi l'altra ja és dels anys 30, 31, 32, 33. Hi ha un canvi en les carrosseries, en les rodes, en les capacitats dels cotxes. I apareixen també, comencen a sortir, doncs, els sables, l'autobús, no? Que va de Berga a Sallent i a Manresa, que es converteix en el tren, doncs, en un sistema de transport molt usual, molt important per moure's també
combinen els horaris, alternen els de la sala, l'autobús, amb els del tren. Què vol dir? Que hi ha dos sistemes de transport públic que permeten que funcionen, que vol dir que hi ha molta gent que es mou amb aquests sistemes de transport. Avui ens dirien que no és rendible, que no, l'ATSA ho diuen, no? Cada cop part menys i hi ha un servei més dolent. En aquesta època funcionaven tots dos i rendien. Què vol dir? Que hi havia molta gent que es movia. Què anaven a fer? El metge, el notari, a veure els parents, a treballar, a fer mil i una coses, moltes més de les que ens imaginem ara, perquè si no això no hauria pogut funcionar. Una de les línies més actives de transport de viatgers és aquesta, és la del Llobregat, no? Que després serà la companyia de transport CCA, que és la que l'ATSA dels últims anys. Era en aquests anys 20, aquest moviment de cotxes, de camions, de transportistes. Aquí tenim una factura de Joan Carbonell, de Guarnice, a veure si diré bé, Guarnicioneria, dels els arrels, com es diu? Els guarniments, ara. Gràcies. Els guarniments dels animals. Vol dir que hi havia demanda també encara per aquesta especificitat. Hi havia construcció i reparació de carros i de rodes. És això que us comentava, no? Un món que conviu, no? Per aquesta carretera encara hi havia tots. Encara no hi havia masses problemes de trànsit i uns al costat dels altres podien circular. A la part superior hi veieu l'esquema d'un sortidor de gasolina. Això també és una altra indicació d'aquest progrés en el transport. Penseu que aquests cotxes tenien uns motors que gastaven moltíssim i uns dipòsits petits. Per tant, ningú es podia arriscar a anar gaire lluny sense saber que hi havia un lloc on reposar la benzina. No? Per tant, a tots els pobles es van anar construint aquests dipòsits. Eren empreses foranes de Barcelona, del País Basc, de Madrid, de França, que feien una xarxa, una instal·lació de dipòsits subterranis de gasoil i llavors un sortidor. Algú ens podria explicar, Manel, el primer sortidor era més o menys pel dret del Cafè Nou, no? Sí. I després es va canviar, perquè allà era massa aparatós que paressin els cotxes en una acera i en un carrer que era la carretera, no? I a mica es va omplir de trànsit. Aquests elements són interessants per avaluar fins a quin punt els pobles doncs, creixen i fins a quin punt hi ha prou d'activitat com per mantenir un negoci d'aquest tipus. Què vol dir? Doncs fer unes obres, instal·lar el sortidor, vestir-lo de gasolina, suposo que era gasolina, no havia per ser gasoil, durant amb seguretat per tenir-lo sempre en condicions, i una família que el regentava, que s'encarregava de fer, doncs, carregar els dipòsits de benzina. A baix teniu també una factura de Cal Llobet. Abans de ser Trifixa, era una empresa transportista doncs, que feia el transport. Aquí Porreig tenia un pes molt gran, com a Gironella, i com a Sallent, el transport relacionat amb les fàbriques, no? Que era gran volum, bales de cotó i teixits, que tot i que feien servir el tren, els camions anaven molt bé per poder anar directament al port i carregar sense haver transbordos, i sortia més a compte que no pas carregar en el tren, que tenia el tren arribava a Plaça Espanya, però no connectava amb el port de Barcelona, que era on arribava el cotó. Llavors, clar, les bales es transportaven més fàcilment en camió. I hi havia també un altre tipus de transport. Era el que lligava el tren amb les fàbriques i amb els distribuïdors. El Malaret de l'estació, Cal Malaret, que tenien una gran quantitat de mules, carros i tartanes, tenia la concessió, havien fet un acord amb la companyia ferroviària per portar
el transport des de l'estació de Porreig, per exemple, fins a Cal Prat, o al Guixeró, o a Cal Marçal. Els llocs on no hi havia una estació de càrrega i descàrrega de materials de gran volum. Tot això generava moltes oportunitats de feina, mossos de càrrega i descàrrega, ferroviaris, camioners, gent transportistes i traginers, gent que feia encara el transport tradicional. I evidentment, el tren que tenia una importància enorme pel que significava. La història del tren està vinculada especialment als fabricants que necessitaven un transport per poder connectar doncs, amb Barcelona, tant per comprar el cotó com per vendre el producte manufacturat. El nostre tren de Manresa a Berga, que mai va arribar a Berga, es va quedar a Can Rosal i després va pujar a riu amunt fins a Guardiola, és un tren privat, un tren que paguen els fabricants cotoners. Els principals promotors són el Pons i el Rosal, i s'hi afegeixen tots, el Sol de Vila, tots els amb més o menys accions, però els que manaran sempre seran els Pons. Fins l'any 24, que es van vendre la totalitat de les accions de la companyia ferroviària a la Ferrocarriles Catalanes, que després és la companyia que ara gestiona la Generalitat de Catalunya, el president de la companyia és el Pons. Per això no ens ha d'estranyar que l'estació de Porreig no és a Porreig, no és al centre del poble, és a Cal Pons, davant de la colònia. I tampoc és d'estranyar que davant de la colònia creixi un el barri de l'estació, que estava ple en aquells anys, des de principis de segle, de transportistes, de bodigues, de gent que feia relacionats amb el ferrocarril. No? I hi havia la caserna de la Guàrdia Civil, situada davant de l'estació i a tocar de la colònia, perquè el Pons es garantia molt bé la protecció del seu patrimoni en una època en què, ho sabem ara perfectament, tampoc no era tan pacífica com es diuen els de Barcelona. Com sempre, aquest poble i tots els pobles han viscut els conflictes i els problemes de les grans ciutats. Més petits, perquè també són menys persones, però aquí també hi havia vagues, també hi havia reivindicacions, també hi havia doncs, algun atemptat amb bomba, que al Pons hi va haver un parell, per tant l'home que al Pons, que s'encarrega de fer venir la Guàrdia Civil, se la posa a tocar de casa. Aquí és el lloc on convé i que sigui sempre mentir. La història d'aquest tren està plena d'anècdotes i la gent al final no ens el vam estimar gaire, perquè vam deixar que desaparegués, no? Sense posar-hi cap impediment, potser feia massa fum, poder arribar a la tarda tot arreu, poder no era gaire còmode, però mai ens tindrem un tren. No? Si haguéssim pensat que valia la pena doncs, mantenir un transport d'aquests, potser amb el temps s'hauria doncs, arreglat. Les ciutats que estan ben comunicades amb tren doncs, són ciutats que tenen sempre més oportunitats. Però bueno, la història serveix per aprendre, no? Per entendre doncs, per què anem així. Molt moviment de gent, sempre. Molts de vosaltres ja ho sabeu. Aquí a Porreig es feia doncs, un pilot de festes i d'actes que tenien una promoció molt interessant. A més de la festa de Sant Martí i de Sant Antoni, no? Que encara les tenim molt presents i molt viscudes, de la Festa Major, que creix moltíssim aquests anys, es feia la fira el dia 4 de gener, una fira que va desaparèixer. Però fixeu-vos com era aquesta fira l'any 1926. El programa diu: el poble de Porreig vos convida a la seva grandiosa fira que tindrà lloc el dia 4 de gener de 1926. Hi ha noves certes que hi haurà
com els anys anteriors, gran concurrència de bestiar de tota mena. I n'hi ha gran, bous, vaques, mules, cavalls, burros, tocinos i bestiar de llana. I és que no ens podem oblidar que aquí a Porreig hi ha una pagesia, hi ha moltes cases de pagès. En aquesta època hi havia la masineta i les masoveries, estaven plenes. Per tant, hi havia un important sector de població que combinava el treball de la fàbrica amb el treball de pagès, o que les masies tenien un paper important. Fins a començaments de segle XX, els alcaldes de Porreig són pagesos, són els grans propietaris, que són els que porten el poble endavant. Era, evidentment, un poble de pagesos. Amb diferències, es compten més de 80 cases de pagès. Són moltes, perquè cada casa de pagès és una unitat familiar, una explotació agrícola, propietària o masovers, i per tant també hi ha tot el que serà importantíssim en aquests anys 20 i 30, que són els parcers, el tema de la vinya, i tot el que significarà la revolució i els canvis en la gestió de la propietat de la terra. Aquesta fira era una fira de bestiar. La festa de Sant Antoni i Porreig ens ho demostra, que és un poble d'orígens pagesos, no? I la festa de l'hivern de Sant Martí, el patró de la parròquia, també és una festa relacionada amb la tradició. Però fixeu-vos que aquí també era una fira on es venien robes, ferreteria, bateries de cuina, venien els torronaires i venien llaminadures, i diu, etc. I més coses. Diu, pròpies del dia de la fira. El final serà el lloc de costum, conegut pel camp de futbol. No és el camp de futbol que tenim ara. Era el camp de futbol que hi havia a la plaça que avui dia és Mestre Badia, que era el segon camp de futbol on va jugar el Porreig. El primer era aquí, més o menys a l'era de la sala, igual que feia baixada, s'anaven les pilotes a Camp Pistraus, i van haver de buscar un lloc més clar. I el van trobar, doncs, el que és avui la plaça Mestre Badia. Ja va tenir un altre problema. Les pilotes se n'anaven a baix al tren i van haver de buscar un lloc millor, no? També era un camp petit, però durant molt temps es va conèixer amb el nom del camp de futbol. Fixeu-vos que, per entendre aquesta quantitat de gent que venia, que vol dir que hi havia un desig clar aquí a Porreig de que el que es feia en el poble fos conegut, i que el poble era, a l'època, un poble modern, que creixia i que tenia molta ambició de ser una cosa més que un poble normal. A la part inferior diu, es gestiona de les companyies de ferrocarrils, rebaixa de preus dels bitllets i de que hi hagi vagons pel transport de bestiar de tota mena. Això és gestionar una festa amb mirada econòmica, no? Amb aspiracions, ja parlarem els del tren, farem vagons pel bestiar, que vol dir pels que el porten i pels que se l'enduen, no? Aquest tren anava de Guardiola fins a Barcelona, per tant, no sé si venien bestiar a Barcelona, però la possibilitat de fer-ho hi era. I de portar gent, de fer venir gent. Les connexions amb la xarxa ferroviària o amb l'ATSA permetien, per exemple, que els dies de futbol els cotxes de línia carreguessin gent des de Cal Rosal fins a Sallent, no? Per omplir el camp de futbol de Porreig i fer diners amb les entrades. Moviment de gent. A dalt hi ha algunes factures de les fondes de l'època. El Cal Joan de la Cantina, la Font de Catalunya, que es va posar molt de moda i que va acabar sent un dels edificis més macos que encara conservem aquí a Porreig, i els tradicionals, bodegues, que deien, on venien vi, i es va començar a posar de moda des dels anys 10 els cafès, que això era d'una modernitat absoluta, perquè la gent abans anava a beure vi, però això de fer un cafè ja era, o fer un te, ja era molt exòtic. Aquesta fotografia no és dels anys 20, és anterior, no es veu gaire bé, però és la família, els propietaris de Cal Tí, de la cafeteria de Cal Tí, amb els seus camarers. No sé si els veieu bé, ben guarnits, amb el davantal, amb les plates, amb les bandejas, no?
aquesta època és també els anys 20, quan s'obre el Cafè Nou, no? Que hauríem de trobar fotografies, perquè era el Cafè Llobregat, era un dels cafès més ben dotats d'espai i de decoració de tota la comarca, no? Un lloc on es podia fer el vermut i seure al carrer, amb uns toldos, no? Impressionants, amb una màquina de registradora preciosa, amb una barra de fusta, amb billars, tot allò que tenien els grans cafès de les ciutats importants. Gent de tot arreu, evidentment, els que venen a treballar, que treballen a les fàbriques, i també els que venen a fer experiències noves. A dalt hi teniu algunes de les marques de fàbrica d'aquests anys. Els fabricants també faran una cosa interessant, serà canviar, modernitzar-se, i com que es tracta de vendre i vendre producte amb un preu més alt, comencen a fer marca i publicitat a les revistes, no? I comencen a aparèixer les cartes, les capçaleres de les cartes amb decoració, i les etiquetes, els productes amb la marca de diferents productes que venen al mercat espanyol i en el mercat europeu. Aquesta primera és de Cal Riera i l'altra és de Vildomín. Aquestes marques les patentaran, les registraran, i després aquestes elements decoratius es repetiran a les etiquetes del producte i els donarà prestigi. Dic gent de tot arreu perquè aquestes fotografies d'aquí baix són interessantíssimes, perquè il·lustren l'arribada d'uns alemanys que van fer sondejos i porreig per identificar els jaciments de potassa. En aquests anys 20 es posa en marxa l'explotació de la potassa de Súria i de Cardona. Es converteix en la gran indústria minera del Bages. I els jaciments del Bages són els més grans que hi ha a Espanya i potser a Europa de potassa. Llavors, a Súria arriben els de la Solvay, que és una gran empresa belga, i el que intenten saber és quin és el perímetre de la bomba potàssica, on arriben les reserves en profunditat, amb les tècniques de l'època, però també quin és el perímetre. Perquè si identifiquen el perímetre podran demanar més concessions, o sigui, podran obrir més pous, no? No només el de Súria, el de Cardona, sinó el de Balsareny, el de Sallent, i les expectatives són que aquesta conca potàssica és molt gran. Llavors fan una colla de sondejos, i els tècnics que la fan són alemanys. I aquí a Porreig s'instal·len durant 2 anys, els sacians, que és aquest territori que hi ha, que no sé, tot el segle XX s'han esbarallat sempre els francesos i els alemanys, perquè és una zona molt potent. Llavors arriben amb la família, aquesta gent s'instal·la, busquen un pis on viure, i s'instal·len al carrer Major, a Cal Solà. Aquestes fotografies les té la meva àvia, la Filomena Solà, perquè les filles d'aquests enginyers són aquestes nenes que van tan morades, i aquest d'aquí és el tiet Solà, el tiet Ramon Solà, el pare del Ramon Solà, que va ser regidor aquí, de sobre del Montserrat Bertran. Llavors van fer sondejos. A casa, la meva àvia sempre deia, buscava petroli. I jo vaig pensar que buscava petroli, fins que vam trobar la referència exacta d'una publicació que explica que aquí Porreig és el límit de la conca potàssica, i que és tan escadussera la quantitat de potassa que hi ha que no és rendible fer-ho. Però es van instal·lar aquí perquè doncs hi devien trobar les bones condicions per fer-ho. Les fotografies van acompanyades d'un pilot de gent que són segurament alguns tècnics alsacians, francesos o alemanys, perquè són els experts en la potassa, i tota una colla de gent que devien ser d'aquí Porreig també, que devien treballar en aquesta explotació. Hi ha més activitats diferents. En aquests anys, a finals dels anys 20, i durant la República es posa en marxa
la fàbrica de les gasses, que és un projecte, a veure si el podrem documentar bé perquè és molt interessant. Un farmacèutic, Josep Prat Sellers, un home singular, perquè s'instal·la aquí a Puig fer de farmacèutic, però és un home inquiet, que també és aparellador, i sap dibuixar, i es mou per tot arreu, busca socis per formar una societat anònima i fabricar gasses. Primer, els baixos de casa seva, una casa preciosa, que és aquesta que teniu aquí, que la coneixereu tots, perquè això de, després va ser l'impremta, que malauradament està una mica feta canviada, però és una casa noucentista, que és una meravella, firmada per un arquitecte que es diu Antoni Darder, que és el que firma moltes de les obres d'aquests anys 20 i 30, però que amb el Josep coincidim que segurament la va dibuixar el mateix farmacèutic, el mateix Prat, que és lògic que si fos aparellador intervingués directament a l'hora de dibuixar la casa on ell volia viure. Una casa preciosa, amb una decoració excepcional, singular, amb un arc, el portal de la farmàcia, amb un primer pis, amb una balconada en ferro, un forjat i amb uns acabats de voladissos de la teulada preciosos. Ara estem buscant i trobant a l'Ajuntament una quantitat de cases magnífiques que es van fer aquí per reig, petites, mitjanes, alguna més gran d'aquests anys, no? Que devien posar-les de costat, devien fer el poble molt atractiu, molt més del que ara tenim, no? Que hi ha una barreja una mica estranyota d'estils. Aquesta fotografia és una de les primeres fotografies que hem trobat de la colla de noies que treballaven amb les gasses. I a dalt, algun pillat d'internet, haurem de trobar algun original, les primeres capses on hi col·locaven les gasses. Riera i Vima, no sabem com, Prat va sortir de la societat i va quedar com a Riera i Vima, no? Durant forces anys. I la indústria de la gassa, i aquí Porreig, la història de les gasses, és també una cosa a reivindicar, no? Una petita, gran història a reivindicar i a recordar, perquè ha tingut una trajectòria, aquesta ha tingut futur, però això tenia mare, no? Hi ha resiliència. Aquesta tradició s'ha mantingut i ha prosperat. Us parlava de la importància de l'electricitat i de la ràdio. La ràdio és com la tele avui, doncs, i les xarxes, allò que permet als porretgencs estar al dia del que passa al món, del que passa al món. I això és extraordinàriament sorprenent. De ràdios hi havia poques, com quan va sortir la tele també n'hi havia poques, però eren autèntics espectacles. La gent s'hi enganxava perquè per la ràdio arribava tot, arribava la música, imagineu-vos, si abans no hi havia llum, ara hi ha llum, però a més hi ha música, sempre, només has de fer clac, no? Engegar la ràdio de galena i pots sentir música, encara que sigui trencada, pots sentir discursos polítics, pots sentir lectures, pots sentir contes, és impressionant el que sorprèn la ràdio i la força que té la ràdio. Llavors, la primera ràdio es va posar en marxa a Barcelona i una vegada més, gràcies a la innovació d'aquesta ciutat, que és el motor d'aquest país, doncs va arribant a diferents llocs, amb cobertures complicades. Si ara aquí Porreig ens costa tenir cobertura amb el mòbil, doncs amb la ràdio era complicat. Però només que n'hi haguessin 5 o 6 ja era suficient. Llavors imagineu-vos qui tenia ràdio, els cafès, no? Per tant, s'omplien de gent, la parròquia, no? L'Ajuntament, les cases benestants, i la ràdio va portar la notícia, perquè en aquesta època encara no tothom o poca gent llegeix la premsa i llegeix diaris, que costa fer-ho. Primera, perquè els has de comprar i és una despesa, perquè necessiten pocs, perquè arriben en dificultat i perquè doncs, una lletra petita, un paper esborrat, costa llegir. La ràdio entra directament al cap i al cor. No? La ràdio serà molt important, especialment a l'època de la República. Ja
quan us expliquem coses de la República ja en parlarem, perquè a la República se sent les paraules de Macià, dient proclamem la República Catalana, home, clar, imagina't, sentir la història en directe, és sorprenent, o els partits de guerra, o les informacions sobre els bombardejos, o sobre les malalties, o sobre el que passava al món, no? Ara ens hi hem acostumat, però aquesta època era una autèntica sorpresa, i una manera apassionada d'escoltar la ràdio i d'entendre-la. I, evidentment, arriba també el cinema. El cinema és una altra finestra oberta al món. Primer cinema mut. Sabem que al terme municipal de Porreig, el primer cinema que es va, la primera projecció cinematogràfica que es van posar en marxa en sessions especials van ser l'Ametlla de Marala. L'amo va fer un viatge a París i va comprar una màquina i la va portar a l'Ametlla i va començar a projectar pel·lícules mudes amb un format molt petit en dies especials. I a partir dels anys 20, doncs ja es fa pel·lícula regular de les distribuïdores, perquè en aquests anys Barcelona és també la capital del cine a Espanya. Als anys 20 es comencen a fundar les primeres companyies de cinema, cinema mut, aquell que s'il·lustra amb una pianola o, com el cas d'aquí Porreig, a partir amb un altre aparat que diu aquí, a veure, una pianola i no m'he apuntat, i una altra que es diu cronografonola, que és com una, com un tocadiscos, no? Que cada cop que s'acaba la cinta l'han de tornar a posar, fins que arriba el cinema sonor. A partir de l'any 32, sembla que aquí Porreig és el primer lloc de tot el de Sallent fins a Berga que es posa en marxa el primer cine sonor, o sigui, amb veu, pel·lícula parlada. Imagineu-vos la sorpresa. Sentir a parlar els protagonistes d'una pel·lícula que abans hi canvia totalment. És completament diferent fer gesticular perquè la mímica ajudi la persona que mira a interpretar l'escena que no explicar l'escena, no, i parlar. El cine d'aquí Porreig, que l'havia posat en marxa Alfons Bessa i el Ramon Maria Vilanova de la Serra de Can Costa, el lloc on va ser després el cine imperial, doncs va posar en marxa aquest cine sonor i va fer també com feia el poble de Porreig quan hi havia festes majors, fires i qualsevol acte. Feia abonaments amb el tren des de Manresa a Cal Rosal per omplir les sessions de cine. I feia uns vales i contractava camions per portar la gent d'aquests pobles i d'aquestes colònies cap a Porreig per veure el cine. Una altra manera de fer rendible un invent que era car i que volia dir que hi havia d'haver alguna persona que portés aquestes pel·lícules de Barcelona, les contractés, que arribessin a temps, que sapigués muntar-les, que no es cremessin, no? I que arribessin al final de la sessió. L'any 34, aquí hi ha un error, es va traspassar la família Ballarà, que van veure una oportunitat. Ells, com que tenien que treballar al matí dels dies festius per fer pastissos, els hi anava bé doncs, aprofitar les tardes per, això explicat pel Jaume Ballarà al Cel Cili, els anava bé doncs, la tarda continuar treballant el que ja per ells era un dia laboral. En aquest món del cinema, també per entendre que aquests pobles d'aquesta vall de Llobregat estaven al dia del que passava al món i que eren prou actius com per fer coses interessants, us hem posat aquesta fotografia que és la portada del llibre de l'Helena Jordi. L'Helena Jordi és el nom artístic
de la Montserrat Casals Baquer, que és una noia que neix a Pont de Reventí, Cercs, es casa a Berga, se separa del seu home i se'n va viure a Barcelona amb la germana i les filles, imagineu-vos l'any 1900 fer això, i munta un estand a Barcelona i allà es comença a relacionar amb el món del teatre i del cinema. És amiga del Ramon Vinyes, que és el gran escriptor berguedà, actua a la companyia de la Margarida Xirgú i del Ramon Sampere i funda una companyia de vodevil, d'una modalitat de teatre que era molt comú a França. No l'hem de confondre amb una cupletista, és una actriu d'aquesta modalitat de vodevil. Però l'any 18, després d'haver triomfat a Barcelona, d'haver viatjat a París i d'haver anat de vacances a Cannes i a la Costa Blava i a Biarritz i a tots els llocs de moda de l'època, munta una empresa i es dedica a fer cinema. És la primera dona que fa cinema com a actriu, però com a productora, com a empresària. L'autor d'aquesta biografia, que ara per Sant Jordi la traiem al llibre, la va qualificar com una reina berguedana a la cort del Paral·lel. Era una actriu molt coneguda. És més que una anècdota, això. Si una noia de Cercs va arribar a ser directora de cinema i productora, la producció vol dir un negoci darrere, una emprenedoria, un contacte amb artistes, amb distribuïdors, amb tot un món molt sorprenent, no?, i molt modern. I és que les dones, com us explicava en Jesús, comencen a fer coses interessants en aquesta època, en què es comencen a manifestar com a protagonistes i a reivindicar, no?, les primeres feministes, les dones que reclamen el dret a vot, però de maneres també més senzilles. La moda és un clar reflex d'aquests canvis socials que estem explicant. Mira, aquesta fotografia de dalt no és d'aquí Porreig, són les bibliotecàries, la primera promoció de bibliotecàries de Catalunya que surten de la Mancomunitat, de l'Escola de Bibliotecàries. I són a la Biblioteca de Sallent, que és la primera biblioteca juntament amb Valls i amb dues més, que ara Montblanc i una tercera que no recordo, que hi va haver-hi a Catalunya. Fixeu-vos com van vestides i quin pentinat porta. És el pentinat Garçon, és la influència de París. Les noies es treuen el monyo i es fan aquests pentinats, que són molt moderns, que són completament transgressors. I deixen petjada també amb la seva reivindicació en el vestuari. S'han acabat les cintures i els corsets d'anar apretades per marcar aquelles cintures de vella que es canyaven, no? I ara porten aquests vestits sueltos, no? De mitja cama. Comencen a assenyalar les cames. I porten roba estampada i porten combinats. Perquè és el temps en què arriba aquí el canvi de la moda de París. Aquesta que teniu aquí fumant, amb els collarets, és Coco Chanel. Coco Chanel va canviar el model de dona. Va posar de moda els sostenidors, no les cotilles, sinó els sostenidors. Això vol dir que aquí a Porreig hi haurà cotillaires, botigues de roba de dona, que no són com les anteriors, que es feien a casa. Posa de moda el suèter, que és el jersei de punt. Això vol dir que, per exemple, a Mataró o Igualada començaran a fabricar jerseis de punt. Abans la gent es teixia els jerseis, no? Ara es comencen a fer les jaquetetes d'aquestes i les guiadores. I posa de moda els collarets. Els collarets i les arracades. Tot això és un canvi que comença a arribar també a les botigues. Si les noies es faran els vestits amb aquests figurins nous que vindran de París i que els vendran especialment, arriben a Cal Jorba de Manresa. Cal Jorba de Manresa és els grans magatzems de la Catalunya central. El Jorba té una colònia tèxtil a Calders, com les nostres d'aquí, però munta la botiga a Manresa, fa uns grans magatzems a Manresa,
en fa uns a Barcelona, a la Porta de l'Àngel, en fa uns a Brussel·les i uns a París. Per tant, tot el que és modernitat, des de vestits, barrets, electrodomèstics, sabates, tot arriba a Manresa dels llocs més moderns de l'època. I ell, amb el tren, els distribueix, els viatjants, els distribueix per tot el Llobregat. I fa el sistema de plaços. Tu vas comprar un moble, o vas comprar roba, confeccionada o no, a terminis. Llavors les botigues de poble tenen dipòsits o fan préstec, i tot això va arribant com mica en mica, però continuadament, a Llobregat amunt. Les dones faran la gran revolució amb la roba. I aquests pobles, que són dones que saben què és la roba, perquè moltes treballen a la fàbrica, començaran a desenvolupar una activitat molt important aquí i a tot arreu, que és la de modistes i les merceries. És una línia de negoci femenina, completament femenina, però molt interessant, perquè permet doncs, fer unes quantes coses, tenir autonomia, tenir contacte amb viatjants, comprar amb la moda, amb els canvis i amb introduir la moda. Aquesta fotografia és el curs de Singer que va muntar aquí a Porreig. Gairebé tots els pobles, les màquines, les empreses que feien màquines de cosir, es van fer demostracions i llavors van fer cursets. Aquesta fotografia no sabem si és del 26, del 28, jo la tinc a casa, que hi ha la meva àvia, és a diferents pobles. És un altre exemple d'aquests canvis, no? D'aquestes sorpreses. I també és l'època dels canvis als homes. Els homes sempre han sigut més discrets en aquest tema de la moda, però comencen a fer-se els trajes a mida. Per tant, els sastres, no? Comencen a poder, en un poble n'hi ha més d'un, no? I es fa el traje a mida, i s'introdueixen totes les novetats de roba, no? Que la roba d'home sempre és llana, que es fabrica a Terrassa i Sabadell, no? Per tant, també hi ha un altre contacte. I els homes llueixen especialment, aquesta és l'època, els barrets, les gorres i les boines. I Porreig hi ha la botiga de Cala Gorrista, que ve de gorres, no? La Lídia Subirats, doncs és el que s'instal·la ja abans dels anys 20, i mireu la capçalera, manufactura de gorres i capells, a mida. L'interessant de totes aquestes botigues és que darrere de la botiga hi ha un taller. Darrere de la merceria arreglen sostenidors, fan visos, darrere de la botiga de gorres doncs les fan. Darrere hi ha tota una activitat econòmica també, allò que ara se'n diu una microempresa, no? Però que permet doncs, superar el que seria pròpiament el model d'una botiga. I aquesta colla de nois que teniu aquí, només en coneixem dos, però fixeu-vos que van mudats. Aquest dia van anar a Barcelona a fer-se una fotografia amb el Napoleón, que era el gran fotògraf de la ciutat. El primer assegut en aquest front tan despejat és el metge Llebries, i el tercer de la fila de dalt és el Lluís Travé, de Cal Travé, però els altres no els coneixem, a veure si entre tots hi podem posar cara amb aquestes fesomies. Costa una mica perquè aquesta fotografia deu ser de començaments dels anys 20, a mitjans dels anys 20. Clar, nosaltres no hi érem. Més coses. Parlem de canvis. Aquests anys 20 és l'època de l'esclat del futbol aquí a Porreig. Aquí a Porreig i a tot arreu. Un futbol que també comença anys abans. Quan l'any 16, quan el Llebries torna del seu primer curs a la Universitat de Barcelona, estudiar medicina amb una pilota que porta la maleta, i amb els seus amics els diu, els explica que hem de jugar a futbol. El Llebries tenia connexió amb el Barça,
perquè el seu oncle, que era el pintor Llobaries, un home que un dia no hauríem de parlar perquè va fer una pintura de Porreig magnífica, que venia aquí a Porreig i era de Vilanova, com el pare de Llobaries, i era un home que es feia amb la Bohème i que era mestre de... feia classes particulars de dibuix i de pintura a les famílies benestants de Barcelona. I llavors tenia molta relació amb alguns dels fundadors del Barça. I per tant, ell tenia entrada al camp i es va endur el senyor Llobaries a veure el Barça i ja n'hi va haver prou perquè ell encomanés amb la colla d'aquí Porreig doncs, la passió pel, Barça, pel futbol. El primer camp, com us deia, era aquí, a l'era de la sala, en alguna zona, suposo que aquí sobre, més o menys. Després va ser a la plaça Pla Mestre Badia i finalment es va aconseguir un camp en condicions molt més gran quan l'amo de Cal Prat va deixar doncs, que s'aixequés el camp de futbol al lloc on encara hi és avui. Un camp que van fer la gent de Porreig, els jugadors, els aficionats, les penyes, no? I que van convertir en el camp més ben dotat de tota la comarca. Als anys 20, fins a l'esclat de la guerra, es jugaven les penyes, que també hi havia totes les colònies, grups, no? De jugadors de futbol, hi havia autèntica passió pel futbol. I a Catalunya es va fer un llibre dels anys dels 20 anys del futbol, dels 25 anys del futbol, i a Porreig li van dedicar dues pàgines explicant doncs, el naixement del futbol i la història del club. I va haver-hi jugadors famosos en aquesta època, com després, als anys 50 i 60, també, no? De memòria. El Calzina va ser un dels que xutava més bé, que feia més gols, i que estava federat i que, doncs, que va ser un dels herois d'aquests anys. Tot arribava, com us deia, de la mà de Barcelona. I molt especialment, si parlem d'uns anys que van ser decisius per l'esclat de la República, quan Barcelona va organitzar l'Exposició Universal de l'any 1929. Aquesta exposició va transformar la zona de Plaça Espanya en tot Montjuïc, va convertir aquesta zona en un gran espai de lleure i de cultura, amb construccions importants i amb espectacles de nit. Aquí van popularitzar les llums, els sortidors d'aigua il·luminats, les projeccions de cinema, es van popularitzar els coplers i tota la música relacionada amb l'esbarjo nocturn. No? És l'època també de les copletistes, dels titelles, dels parcs d'atraccions, a les muntanyes russes, de tot això. I tot aquests, a la menuda, fet en petit, es comencen a generalitzar les festes majors. Els cavallitos comencen que ja arribaven les festes majors del poble, doncs s'hi comencen a col·locar les tómboles, els tirs i alguna cosa més solemne, com podria ser una petita muntanya russa, que era el que es posava de moda. O fer ballar l'os, que per la festa major també es feia aquí a Porreig, i per la fira, totes aquestes coses. I sobretot les notícies que arriben de la ràdio. A partir dels anys 28, 29 i 30, a Barcelona es produeix un altre esclat que també serà als pobles, que és l'aparició de moltes revistes i molts diaris. I de tirada curta, però que es comencen a escampar pels pobles, que també es comencen a obrir les primeres llibreries. La d'aquí Porreig és la llibreria Stock, la que hi havia al carrer, aleshores, Prat de la Riba, ara carrer Llobregat, que és una llibreria que es posa en contacte amb els fotògrafs de l'època i comencen a fer postals. Hi ha una primera sèrie de postals que són de primers de segle que es veuen les fàbriques, que són les nostres catedrals, no? Són tan grans, tan
les colònies tan sorprenents que les venen a retratar. Però ara comencen a retratar el poble i fan postals colorejades, les fan de 12 en 12 amb uns plecs que es poden, es compren senceres o esveltes i serveixen per fer populars els pobles. I al cas de Porreig hi ha una sèrie preciosa d'aquestes postals. La número 1 és l'escola Fred Mar, que vol dir que el poble està molt orgullós de que Josep Quinany es posa en marxa l'escola. El 26. El 26. Era un projecte que es portava en el cor dels corregents, perquè no hi havia una escola en condicions al poble. I sí que hi eren a les colònies. Llavors no podia ser que el poble que creixia no tingués una escola i un equip de mestres. I per tant l'Ajuntament es va proposar una escola. I al final l'ha aconseguit. Però va ser un projecte llarguíssim. De fet, és una escola molt maca. L'escola comprenia també els jardins, endavant. I era un edifici noble, perquè aquí havia d'anar els nens i les nenes al poble, no? Que era el futur. L'escola té un nom que tots coneixeu, el Fred Mata, perquè els industrials de Mata i Pons, de Cala Cases, van fer un tracte amb l'Ajuntament, primer per fer-lo en un lloc, per cedir els terrenys, i finalment doncs, es va optar per fer-lo en un lloc ampli, no? Amb bons patis i jardins, i per fer un edifici com el poble aspirava. El Porreig va anar convertint en un poble ambiciós, si us ho sé explicar. Aquestes són algunes de les fotografies d'aquests primers grups escolars. Aquestes són les nenes de l'escola Alfred Mata, i aquella és l'aula de nens de la colònia Pons. També es van fer altres coses interessants, algunes per iniciativa privada. Aquest plànol que teniu aquí és el que després va ser el Centre Catòlic. Abans va ser l'Ateneu i era el Centre Recreatiu. És una iniciativa de la família de Cal Tranquil, la família Cuixader, que tenia un pati i va construir un lloc, un edifici, on poder fer ball, teatre, música, concerts. I aquesta, la fotografia, és la que ara està molt canviat, no? Perquè té la fàbrica alçada a sobre, però era un edifici molt noble, molt maco. I a dalt, aquesta fotografia de dalt també és posterior, és la Benedicta i el seu marit i el seu fill, que durant anys després de la Guerra Civil van regentar el cafè, no? Però he pensat que valia la pena posar-la, perquè la Benedicta ens ha deixat una bona colla de fotografies per fer aquest projecte. Més edificis singulars. L'escola és important i l'hospital també. Són anys de malalties. L'any 18 és l'any de la grip. És un any que provoca mortalitats catastròfiques com la que estem vivint ara. Una malaltia que s'encomana com la que vivim ara. Una malaltia que fa mal a la gent gran, la canalla, a la gent de totes les edats, i que provoca molta por i molta... moltes necessitats de superar. La febre, el grip, va acompanyar d'aquesta època d'altres malalties. A l'estiu les aigües van brutes, la gent agafa moltes malalties relacionades amb les infeccions d'estómac i de ventre. Hi ha una mortalitat infantil molt alta i els metges de Porreig proposen construir un hospital per donar serveis complementaris als que ells fan com a metges, però també que sigui un hospital de beneficència per a la gent pobra que no pot pagar els serveis dels especialistes. I llavors fan una cosa que poques vegades havien fet abans, ho van fer amb l'escola Fred Mata, que és demanar als fabricants la seva implicació. Vosaltres heu vingut aquí al poble, teniu genereu riquesa, però la gent de Porreig us treballa i us proporciona
ingressos, no? Per tant, teniu un deute amb el poble. I els demanen doncs, que aixequin l'hospital. És un projecte també lent, com el de l'escola, però finalment els primers planos són de l'any 22 i l'hospital s'inaugura en aquesta primera fase. Fixeu-vos que la fesomia és la mateixa que l'escola, no? Segueix un estil artístic, són els mateixos arquitectes, el Darder i el Prat, que suposo que està també darrere. Què fan? Doncs construeixen l'hospital amb uns serveis i amb una comunitat religiosa que és el que ha de cuidar aquests malalts. Fixeu-vos en el dia de la inauguració, tot el poble de Porreig era aquí. Si l'escola és bàsicament una aportació del Mata i Pons, l'hospital és amb diners, és una aportació del Pons i amb terrenys del Prat, que aquí sí que els va cedir, en canvi en el camp de futbol no. I com us deia, el poble es transforma, es fa modern. Aquesta sèrie de postals, l'escola, l'hospital i aquestes es veu al poble, no? Colorejat. La carretera de Casserres va agafant forma i és, juntament amb les abelles, un de les zones de creixement de Porreig, més maques, més interessants. Aquí hi havia cases precioses, Cal Marcobal especialment, però també Cal Ferriols, Cal Canal, i en direcció amunt doncs, fins al sindicat. Postals que es veu al poble, però també a les colònies. Fan una postal de Alcàceres, una del Guixeró, que no es correix però a aquesta època s'assimilava com si ho fos, Cal Prat, també n'hi ha una de Cal Pons i una de Cal Marçal. L'Ametlla i Cal Riera no entren a la sèrie. En canvi, quan, anys abans, quan havien fet les fotos de les fàbriques sí que sortien totes, però amb aquestes queden fora. I mireu, això havia de ser l'Ajuntament de Porreig. I aquí, en canvi, ja hem perdut una mica. A l'any 26, aquest arquitecte, que és el Darder, l'Antoni Darder, que té molta vinculació amb l'amo de Cal Prat, que li fa una casa de pisos a Barcelona immensa, doncs li deuen proposar que faci un projecte per fer l'Ajuntament. Un cop fet aquestes instal·lacions bàsiques, tenim el camp de futbol, tenim l'hospital, tenim l'escola, tenim un Ateneu, no? Doncs arribarà el moment de fer un Ajuntament nou. I els fa aquest dibuix magnífic d'un edifici monumental, no? Però no sé què passa, que al cap de pocs anys encara en fa un de més gran, que és aquest. Fixeu-vos, un edifici que avui en diríem polivalent. Hi havia presó. Això, aquesta planta d'aquí, que és la planta soterrani, o el semisoterrani, perquè ens imaginem amb el Josep que devia ser més o menys on ara hi ha l'Ajuntament, per tant, feia una mica de baixada, de pendent, hi havia una presó amb 4, 5 o 6 cel·les, no sé, se les volien obrir totes. Després, una primera planta, amb una entrada monumental, amb els despatxos, amb la policia, la Guàrdia Urbana, i una primera planta amb els despatxos d'alcaldia i de regidors, i a dalt, pisos pel secretari i potser pel més. Devia valdre molts diners, tant el primer com aquest, i no es va tirar endavant, van quedar els plànols per fer. L'Ajuntament ocupava un lloc molt més discret, a la plaça de la Creu, a la casa del cafè de l'esport. Aquí teniu la llista dels alcaldes de Porreig d'aquest període. Ramon Serra Rossinyol, del gener del 16 fins al setembre de l'any 20. El va succeir l'Antoni Malaret, de l'any 20 fins al 22. De l'abril del 22 fins a l'octubre del 23, el Joan Callís, que era el metge d'aquesta època, juntament amb el Mario Barías i el metge Roc. El Joan Prat Pons, del 23 al 30, aquest és l'alcalde de més anys, també li hem d'atribuir
totes aquestes obres, la direcció o l'impuls de l'escola, de l'hospital i d'aquests projectes de l'Ajuntament. El Joan Prat era manresà, era enginyer tèxtil i era el director de Cal Pons. Llavors, quan fixeu-vos que ell entra com a alcalde l'octubre del 23, el setembre del 23 hi havia un cop d'estat del general Primo de Rivera. Llavors, el que fa aquesta dictadura és nomenar els alcaldes a dit i escolleixen persones de la confiança, de la seva confiança. Evidentment, els militars no coneixien el Joan Prat, però els militars, el Primo de Rivera i la seva gent, el Primo de Rivera va ser governador civil i militar de Barcelona, sí que coneixia l'Heribert Pons i la família Pons. Estretament es coneixia, perquè l'Heribert Pons va ser, juntament amb l'Olano i uns quants, els industrials que van donar ales al dictador, el Primo de Rivera, i el general Barrera, que era un militar de Barcelona que li agradava molt veure, moltíssim, tenia les anècdotes quan anava a inaugurar alguna cosa, no podia acabar el discurs, que esmorzava fort, diguéssim. Doncs, llavors, evidentment, és el Pons qui posa l'alcalde al seu director. El Joan Prat Pons va ser alcalde de Timorret, després va ser dels anys 40-50, quasi bé de 12 anys, va ser alcalde de Manresa, després de la guerra. I aquí hi ha un canvi d'alcaldia, del febrer de l'any 30 a l'abril del 31, que es nomena també a dit el Joan Canal Brià, que és el Joan, el canal de les aigües d'aquí Porreig, l'avi del Xavier Canal. Per què hi ha aquest canvi? Perquè, ara us ho explicaré, la situació política d'aquests anys feliços, dels anys 20, era bastant complicada, també. Els primers anys d'aquesta dècada van ser anys convulsos, amb molta reivindicació social, amb moltes vagues, amb molt conflicte obrer i amb un període extraordinàriament dur a Barcelona i a les ciutats de l'entorn. En aquesta època hi havia un enfrontament tan fort entre els industrials propietaris i la gran burgesia i els treballadors, els sindicats, que és l'època que es coneix amb el nom de pistolerisme. Es mataven amb atemptats i Barcelona era una ciutat molt convulsa. Ho era Barcelona i eren totes les ciutats del país. En aquest context de moltes dificultats polítiques i de molta inestabilitat política, el general Primo de Rivera, que era, com us deia, governador militar de Barcelona, va començar a rebre peticions de la burgesia catalana de que posés ordre al descontrol polític que hi havia, i no li va costar gens. Els militars ho fan sense que els hi demanis, imagineu-vos si els hi demano algú, no? I va fer un cop d'estat amb el vistiplau del rei, d'Alfons III, que aleshores, l'any 23, ja era un rei relativament poc estimat, bastant criticat, qüestionat, perquè no sabia conduir ni ordenar la vida política. S'hi ficava molt en política i provocava bastants problemes quan en teoria no ho havia de posar-se. La seva funció era la de regnar, però no governar. No? Llavors, Primo de Rivera va fer el cop d'estat, el rei el va beneir i durant aquest període del 23 fins al 31 es va abolir la democràcia, el sistema parlamentari, el sistema electoral i es va governar amb mà de ferro. El que es va fer va ser anar molt a sotmetre els sindicats que havien provocat doncs, una part del desencontre
amb la burgesia i van intentar també fer, introduir un principi de la disciplina militar, les coses es fan perquè jo ho dic i punto, no? Però aquests anys ja ho heu vist que la gent havia canviat. La ràdio, la modernitat, els canvis feien bastant difícil que s'acceptés un règim autoritari. I en els primers anys es va acceptar, però a mesura que avançava la dècada hi va haver-hi molta contestació. Especialment a Catalunya, perquè el Primo de Rivera, com a bon militar espanyol, va considerar que el catalanisme, la llengua catalana, les costums catalanes, eren un atemptat a la unitat de la pàtria i va prohibir tot, des de parlar en català, ballar sardanes, a utilitzar la senyera, a cantar caramelles, i això va provocar primer un desconcert i després una autèntica rebel·lia molt forta. Ell va començar a empresonar gent del món de la cultura, multava els ajuntaments que posaven una senyera el dia de Sant Jordi, coses que es repeteixen. No acceptava cap bandera que no fos l'espanyola en els balcons oficials, estava prohibit parlar en els plens en català. Imagineu-vos, en aquesta època, intentar fer un ple en castellà. Era ridícul. Però hi havia denúncies, estava prohibit ballar sardanes, la contestació va arribar amb molta força. Tanta que un militar català, Francesc Macià, va intentar acabar amb aquest règim des de Prats de Molló, intentant fer una sublevació contra la dictadura, que va fracassar i que li van fer un judici a París, no? Perquè no va entrar a Espanya, sinó que el va jutjar la justícia internacional, i amb ell hi ha tota una colla de gent, d'intel·lectuals, d'un grup de catalanistes que havien format una organització que es deia Estat Català, que va ser una de les organitzacions fundadores d'Esquerra Republicana de Catalunya. En aquest context, aquest Estat Català, aquesta organització, va treballar molt intensament els lligams amb el món de les ciutats i dels pobles de Catalunya. Especialment tenia contactes, doncs, intentava tenir contactes a tot arreu, no? Per poder fer política des de la clandestinitat. Des de... I aquí Porreig, com a tots els pobles, va haver un petit nucli de gent que es van començar a relacionar amb aquestes idees de reivindicació, d'anar a favor de la democràcia i contra la dictadura, i ràpidament van fer l'evolució cap al republicanisme, i van acabar fundant, doncs, incorporant-se a un partit nou que es va fundar el 30 va començar, que és Esquerra Republicana de Catalunya, no? En aquest final de la dictadura, entre l'any 30 i el 31, el Primo de Rivera estava tan desgastat i el rei, hi havia tanta oposició i tanta crítica, fins i tot internacional, el que estava passant a Espanya, perquè no s'havia solucionat el tema econòmic, hi havia crisi, hi havia els problemes amb les colònies. Sabeu que Espanya tenia ganes de tenir un gran imperi colonial i dominar una part de l'actual Marroc, sempre en guerra amb Marroc, no? Els nois anaven a fer la mili, els marroquis morien com pardals allà, no? Hi havia tot un seguit de problemes molt greus i el rei el va destituir amb el Primo de Rivera i va posar un altre general que es deia Berenguer, que va aguantar pocs mesos, i llavors en va posar un tercer que es deia Aznar. En el canvi del segon al tercer van canviar els alcaldes, i llavors és quan entra l'alcalde de Porreig, també a Dedo, li diuen tu, cap a l'Ajuntament, no? Amb el Joan Canal Brian. Aquest últim any
va ser l'any de la fi de la dictadura, perquè cap d'aquests governs s'aguantava, la gent havia perdut la por, sortia al carrer a cantar per les caramelles, ballava sardanes i a Porreig es feia festa major en català. Aquest és el programa de l'any 30. I fixeu-vos, faltava un any per la proclamació de la República, estava prohibit parlar en català i fer cap document en català. Però la Comissió de Festes i l'Ajuntament de Porreig i el poble de Porreig va considerar que faria un programa doncs, on presentaria en català. I comença a dir en tres mots, no? I parla de la festa major, que és el temps de celebrar que la festa arriba, i acaba fent una reivindicació clara a la sardana, que era el símbol, no? De tot el que hi havia darrere d'aquesta dansa, no? La sardana és la dansa més vella de les que es fan i es desfan. Aquest últim any va propiciar, com us deia, la preparació de la gent, es va començar a comprometre i a fer evident que això s'havia d'acabar. I aquest general, amb la mort amb el rei Alfons XIII, van intentar suavitzar la situació i van decidir convocar eleccions als ajuntaments. Farem eleccions als ajuntaments, que són més fàcils de controlar que les generals, i així farem veure que la situació política es normalitza i que tornem a la democràcia. De fet, el Primo de Rivera va ser el primer govern que va donar dret de vot a les dones. El que passa que no va deixar mai votar ni a les dones ni als homes. I va convocar les eleccions municipals pel dia 14 d'abril. Abans, uns quants mesos abans, els partits republicans, que eren molts, n'hi havia un a cada província, noms diferents, tot Espanya havia crescut moltíssim el republicanisme, es van reunir a Sant Sebastià per fer un pacte que deia ens presentarem a les eleccions junts, ens comprometem a governar junts, farem un pacte de govern junts, ens posarem d'acord, sona això? I junts defensarem la democràcia, la República Catalana o la República Federal Espanyola, perquè molts eren federalistes. Fixeu-vos si havia evolucionat aquesta idea. No es tractava de fer només una democràcia i una república democràtica central, sinó federal. O sigui que tots els pobles d'Espanya poguessin decidir democràticament si volien formar part d'aquesta república democràtica espanyola. I alguns encara anaven més lluny i deien hem de convidar els portuguesos, els de Gibraltar, per fer la república, la federació de la república ibèrica. Perquè no té sentit que hi hagi aquestes fronteres. I alguns deien, i nosaltres farem la república democràtica catalana. I aquest pacte de Sant Sebastià, que van dir sí, ja ens entendrem, ja ens posarem d'acord. No patiu que ja ens entendrem. Llavors, doncs, en aquest pacte hi havia uns quants militars democràtics i republicans que el que van fer va ser nosaltres donarem suport als partits polítics per estar al costat del resultat electoral, perquè el resultat que surti es compleixi. I prepararem els exèrcits. Però clar, no tot l'exèrcit espanyol tenia la mateixa ideologia, ni molt menys. I van acordar aquests militars que tenen aquesta mala costum de fer les coses, a vegades sense acabar de consultar, que farien un aixecament, no un cop d'estat, un aixecament, un pronunciament a favor de la república. I a aquesta època en què la ràdio funcionava, però no com avui, els telèfons, hi havia 3,5, i era difícil comunicar-se, van arrencar l'alçament, aquest pronunciament, i el dia 12 de desembre de l'any 30. I la majoria de la informació no va circular bé, i
barraca, imagineu-vos allà dalt, que ara no sé com us va arribar la informació, els va arribar malament, perquè es van equivocar de dia, i van proclamar la república des de Jaca. Dos militars, els tenim aquí, el García i el Galán, i no van tenir el recolzament de l'exèrcit aragonès ni de la resta, i els van acabar empresonant i els van fer consell de guerra i els van afusellar d'una manera rapidíssima. El Fons 13 i el Mirall i Aznar van pensar que havien controlat la situació i que això era una lliçó perquè no, ningú fes coses rares a les eleccions del 14 d'abril i van continuar amb van deixar fer les eleccions. Però el pacte de Sant Sebastià va funcionar. I llavors es van fer les candidatures, no?, a tot arreu, i al moment de les eleccions, penseu que en aquesta època votaven els homes majors de 21 anys, els recomptes eren fàcils de fer perquè en aquest país hi havia poca gent, comparat amb ara, no?, i es votava en col·legis electorals molt concrets, aquí per això només hi havia un col·legi electoral. Llavors, havies d'estar empadronat i considerat que eres veí, no sé quants anys feia que havies d'estar vivint al poble, per tant, tampoc no votava tanta gent com ara. Llavors, de seguida es va saber que havia guanyat els partits republicans. A les capitals de província, 52, van guanyar candidatures, coalicions republicanes, a la majoria, a l'entorn de 49, i als pobles de determinades zones doncs també. I per tant l'èxit del pacte de Sant Sebastià i de la república era tan evident que no es podia amagar. La premsa i els mitjans de comunicació ho van començar a dir, la ràdio, no?, a guanyar les candidatures republicanes, i es va escampar per tot el país la victòria de les candidatures. Eren eleccions als ajuntaments, però el govern de l'Almirall Aznar, els militars i el mateix Alfons XIII van interpretar que això era un referèndum contra la monarquia, no? I el rei va haver de marxar. Va marxar ràpid perquè com que té antecedents familiars, que tot han de marxar ràpid perquè si no pot passar alguna altra cosa, si no marxa ràpid és per perill. Va marxar molt ràpid i automàticament es va aplicar un dels acords del pacte de Sant Sebastià, que era que si guanyaven les esquerres o els partits republicans, perquè n'hi havia que eren republicans a dretes, es farien comissions gestores. Volia dir que hi havia persones que es comprometien, no?, a entrar a l'Ajuntament en nom del resultat electoral i demanar simbòlicament les claus de l'Ajuntament per iniciar una nova etapa i fer un comunicat. En el cas de Torreig, la comissió gestora va fer el comunicat que us llegeixo ara. Diu: havent-se proclamat la República Catalana adherida a la Federal Espanyola, el Comitè de Govern del Poble de Porreig espera de la cultura i serenitat dels ciutadans que guardaran el debut respecte al principi d'ordre que encarna actualment la novella república. Per la República i la Llibertat del Poble, Porreig, 15 d'abril de 1931. El qui signa aquest comunicat en nom de la Junta Gestora, que són l'agrupació de tots els partits que es presenten a les eleccions, que són republicans no monàrquics, és el Coma, el pare del Ramon Coma, que després serà alcalde. I la comissió gestora la forma el Fustí Llaveries, n'hem parlat molt del metge Llaveries, va ser una persona molt implicada, el Francesc Vilardell i el Lluís Travé, que tots tres es presenten a l'Ajuntament i
li demanen amb el Joan Canalrià doncs, el canvi, no? Que li doni les claus de la casa consistorial i a partir de llavors comença la actuació, diguéssim, de la Primera República. El dia 15 i 16 d'abril tots els diaris d'Espanya i del món europeu, van obrir amb la proclamació de la República, sorpresos de que hi hagués hagut aquesta coordinació tan gran prèvia i aquests acords previs. I en el cas de Porreig, que tens el comitè, deixa que us he llegit, en el cas de Porreig passa de pressa. Passa una cosa molt singular, es fan postals. O sigui, no, Jesús, t'ho pensat, no n'hem trobat d'enlloc més, de cap poble, ni de Catalunya ni d'Espanya, que es fessin postals per recordar, per homenatjar la República. Això vol dir, fixeu-vos, que algú, des d'una càmera fotogràfica bona, amb la consciència, sabent que això passaria, convençut, es va posar en un balcó, a veure si es veu més bé, amb un balcó que devia ser aquest, no, perquè aquest surt a la foto, el següent, que es veu una bandera catalana, que devia ser, em penso que el Ramon de la Granota o Cal Calderer, per la perspectiva, aquest és l'Ateneu, això és a Cal Tranquil, això és a Cal Metxarró, i va fer la fotografia de la manifestació que pujava al carrer Major, que llavors es va passar a dir carrer Francesc Macià, en direcció cap a la plaça davant de l'Ajuntament, que era aquest edifici d'aquí, on es van reunir tots i van fer la segona fotografia, probablement des de la casa de la Serra, no? Que és on hi ha la gestoria de Genescà. I aquestes postals es van imprimir i es van repartir, els van vendre. I a sobre, d'aquí tapant la creu, perquè la República es va definir sempre laica, hi van col·locar la postal del Galán i del García, els dos militars que s'havien revoltat a Jaca i que van ser fusellats i que es van considerar els màrtirs de la República. Per tant, aquesta postal havia arribat aquí a Porreig anteriorment, de manera clandestina, i d'alguna manera, no sabem qui, ens agradaria molt saber qui va fer, va pensar això, doncs va editar les postals. D'aquestes sí que n'hi ha escampades, i se'n van fer i se'n troben, però no hi ha cap altre poble que tingui dues postals que celebri que el dia 14 d'abril es va proclamar la República a Espanya, a Catalunya i a Porreig. I amb això acabarem. I ja és hora. Hem xerrat molt, eh? Moltes gràcies a tu, que és la que ha tingut la feina. No, però no, ha passat volant. Sí, una hora 40. Té 10 anys d'història. Imagina't, per fer 10 anys. Molt bé, gràcies a tots. Us emplacem a un altre dia proper per començar a parlar de la República aquí a Porreig. Sobretot, mirem això de les fotografies si en trobeu i moltes gràcies per haver vingut. Gràcies.